Hola, la recepta que us faré avui és una gelatina de remolatxa. Per elaborar aquesta gelatina necessitarem els següents ingredients. Un litre de suc de pera, un sobre d'agar-agar en pols i uns cristalls de remolatxa. Aquests cristalls de remolatxa ja es troben preparats a qualsevol dietètica o herbolari. És una manera molt bona i exquisita de prendre remolatxa. Anem a preparar-la. Primer posarem el suc, però només utilitzarem la meitat del nostre suc perquè així a l'hora de desfer la gelatina se'ns courà molt més fàcil i ràpid. Recordeu que la gelatina aquesta sempre s'ha de desfer en fred, és a dir, quan el suc és fred. Perquè si no, si ho féssim amb el suc calent, ens faria grumolls. La remenem ben remenada, que quedi ben desfeta. I ara la posem al foc, que bulli durant uns 5 o 8 minuts. Com veieu, la gelatina ja la tenim desfeta, ja han passat aquests 7 o 8 minuts. Un cop la gelatina ja la tenim desfeta, la traiem del foc i afegim la resta de suc de pera. D'aquesta manera també serà més ràpid de refredar. Seguidament afegirem la remolatxa cristal·litzada, que simplement seran dues cullerades de remolatxa. Una i dues. Remenem bé. I ja tenim la gelatina feta. Ara la posarem en els recipients i la deixarem refredar i quan estigui freda la posarem a la nevera i ja la podrem consumir. Mireu quin color tan bonic que queda aquesta gelatina. Doncs ja ho tenim. Ara ho posarem a refredar, llavors a la nevera i quan ja estigui fred posarem una mica de cristalls d'aquesta remolatxa a sobre. Doncs ja ha passat l'estona que la gelatina la teníem refredat i ara ja la podem decorar amb uns cristalls de remolatxa. Doncs ja ho tenim. Desitjo que us agradi i que vagi de gust.